Ha estat molt actiu el Rota Carasol. Sí, ha marcat els golers, content, que seguir treballant com està ara a veure si el pròxim partit també marquem un gol. Hay que hacerse un puesto así como siga, ¿no? Sí, sí, ya que seguir treballant dia a dia i a poc fer-se un huequet en l'equip. A veure si el davant ja tenim així, no cal anar a buscar fora. Pues sí, el meu és treballar, demostrar que és el entrenador, i no res, i a base de gols i treball poder fer un hueco en l'equip. Avui s'ha vist un Castelló més soltet que l'altre dia al Massora. Sí, l'altre dia era el primer partit, encara hi ha jugadors nous, no ens havíem acoplat i a poc anem acoplant molt millor. És un resultat cridaner perquè bueno, n'hi ha una categoria de diferència, és cert, però bueno, fallar per 1-6, allà la gent que no estava així li pot estranyar un poc, no? Home, sí, el resultat no t'enganya, no, ha sigut molt contundent, però l'altre dia és el primer partit, a poc va notar millor sensació l'equip i seguim treballant. Una molta joventut estem veient, tots els de la mateixa, bueno, de la mateixa quinta no, però falta poc. Sí, molta joventut, això és molt bo, i hi ha gent joveneta que treballa molt i a poc anem. Va fer-se molta il·lusió en guany dia en el primer equip. Sí, molta il·lusió i a veure si és el meu any.